Aquells fans que sabeu el que està sonant, sí. Avui retornem al futur i qui retorna del futur és... Yolanda Preisler. Molt bon dia, un aplauso, per favor. Yolanda Preisler. Però que me n'havia anat? Bueno, mai se sap. Jo crec que vostè ve del futur, perquè sempre va per davant. Vale. No. Has dit vale? Ha dit vale? Un aplauso! Ai, que està meravellada és Lídia Labèrria! Ai, hola, jo soc més del passado, jo. Tu és el que anava a dir, tu encara estàs a Back to the Past. Back to the Past. I qui ve al passat, futur i present és la nostra Pelusinya! Oli! Pelusinya, això sona a aquelles boles que van pel passadís de casa. Com esteu parlant de Rajoy, pues dic, voy a hablar un poco en gallego, no és gallego ell? Exacte, sí. I també, el que no sabem mai, on està? I el que sí que sabem és que té carnet, però no cotxe, és Josep de Pons! Molt bon dia. Primera la conya del carnet, ara és la conya del cotxe, algo més? Jo crec que ell sí que ve del futur perquè encara està esperant el seu cotxe ideal, saps? Bueno, Josep de Pons. Té 2 pisos, sí, al cotxe. Què tal? Que guapo. Com un autobús. Com va la vida? Bé, molt bé. Avui què passa, que estàs aquí? Avui estava la cosa tranquil·leta. Ah, mira tu que bé. Avui, 21 d'octubre, què se commemora? No li diu a la Bèrnia, sinó li pregunto a Josep de Pons. Pregunta-li Josep de Pons, que trobo que per ofici li és més adient. Pues esta vegada no és tant, perquè, en plan, sí i no. Vinga, ja estem. Ja comencem. I no he sigut jo, Avui se commemora lo dia del Regreso al Futuro. Vola. Per una... No sé, els fans se van apropiar el dia perquè a la pel·lícula se veu que van anar al futur. Viatgen al temps el 21 d'octubre. 21 d'octubre viatgen al 2015. Des de l'any 84 viatgen al 2015. De la pel·lícula original, molt bé. Regreso al Futuro 2. 2. I els fans s'han apropiat avui el dia per a celebrar. Pues me pareix molt bé. Para fer el dia del Regreso al Futuro. Pues que bien. Ole! Ojo, a ver si torneu al Puc futuro. confessar una cosa? No he vist la pel·lícula. Aquí anava jo tampoc. Vale. No? Per això va en el meu ofici, però no va. Vale. En sèrio no heu vist Regreso Però Minyana sí que l'ha vist, no? Però avui estic aquí per a que penseu de que la mire avui. A veure. Així que... Jo tinc lagunes, Tu no has vist la pel·lícula? En aquell home del cap electrocutat, en el cotxe que s'obri pel costat. He vist moltes coses, però la pel·lícula en si no. És a dir, si me Tu l'has vist, Minyana? Totes, les 3. Però que n'hi ha 3. Àngel porta tatuat l'skate a una nalga. Perdona, Regreso al Futuro 2, a mi m'agrada tot sobre... Perquè la gent no, però a mi la 3 me va agradar molt perquè està a l'oeste i m'agrada molt el tema, saps? I jo crec que és una de les millors pel·lícules. I escolta'm una cosa, de la les història. coses que surten a la pel·lícula del 2015... moltíssimes passen. Hi ha coses que no, perquè evidentment hi ha moltes coses que no passa, però hi ha altres, bueno, l'skate s'ha aconseguit. Vull dir que no anaven desencaminats, no? No anaven gens encaminats. I lo del tap de Rajoy surt a la pel·lícula de Regreso al Futuro? També surt, també. No, ho dic perquè Ada, des de que va passar tot allò en aquell fòrum i Rajoy va ser objecte de burla perquè bevia i se li enganxava el tap, que poca broma, és que té raó. Tots som Rajoy. Doncs ara han sortit un munt de propostes. Però bueno, això és un altre tema. Minyana, explica-mos sobre... No, què voleu que vos digués? No, res, sobre Regreso al Futuro, alguna curiositat o alguna cosa que sapiguéssiu? Jo crec que és una saga que ens ha donat moltes alegries perquè a part de ser una bona pel·lícula d'aventures, jo crec que té una història que, jo crec que està molt bé. La innovació en aquella època va ser molt gran. No sé, Josep Pons, què opines? Bueno, del que he vist sí que va marcar bastant. I que se'n van? En una nau espacial al futur? No, en un cotxe. En un cotxe? En un cotxe? Ple de llumetes. No, meu no. No sé si cabries tu en aquell cotxe, perquè era molt rasteret. A veure, la porta... No, és que la porta s'obri rara. La porta s'obri per amunt, però és que passen tard d'allí en terra. Però perquè igual el seient és fondo. El cotxe és un DeLorean, un cotxe que va ser tota un furor a la seva època perquè evidentment tothom volia el DeLorean, no? Mític. I va marcar una generació. Jo recordo un cunyat meu que estava obsessionat en Regreso al Futuro. A veure, si no sabeu el que és un DeLorean igual que jo, que en la marca Mi Flores, és un tipus de cotxe... Tipo kit, me'n recordeu de kit? Doncs un tipo kit, però un morro una mica més així paregut. I s'obria la porta cap amunt.
Sabeu, no, qui va ser l'actor que va interpretar el protagonista? A McFly? McFly. McFly, és veritat. Un gran actor, Michael J. Fox. Això. Investigador del futur. Va tindre una malaltia, però finalment pues ell sempre ha estat molt vinculat en aquesta saga i jo la recomano I quan va anar al absolutament. futur, què passa? Bueno, Mira-la. Home, pues, Fes bueno, fes ara, uns 5 si fareu cèntims. spoiler... Ja prescrit. lapsus. Ja preescrit. Se veuen en ells mateixos, inclús hi ha una de les pel·lícules que es veu un futur una mica preocupant, Jo no Sí? me'n recordo del que es veia al... Vosaltres ara diu que és el 2015, no tenia ni idea de que era el 2015. No me'n recordo que es veia del futur, la veritat, però me'n recordo de Se que veien espera ells haver la més vells? tormenta a un rayo i que havia de coincidir tot perquè despegués tot això. Vull Claro, dir, per a tornar al passat Sí. havia de coincidir tenint energia suficient en un rayo que caia a una hora exacta al rellotge de la ciutat. Bueno, és molt enginyosa, Saps què passa a aquesta pel·lícula? Que si la mires ara, segurament diràs, vaya pataca de no, pel·lícula. per a res. Està molt ben feta. Tu actitud es francamente negativa, McFly. Eres un vago. Me recuerdas a tu padre cuando estudiaba aquí. Él también era un vago. Ningún McFly fue gran cosa en la historia de Hill Valley. Bien, ya basta. Me parece que soy... Bueno, és que esta és la sintonia, original. La historia va a cambiar. Vas a ver algo acojonante. Aquí arriba el DeLorean. Un momento, Doc. Oye, ¿me estás diciendo que has construido una máquina del tiempo? ¿Con un DeLorean? I pataplam! I nos vamos al futur. Sona reggaeton a la pel·lícula? No. A la Molt. ràdio del cotxe? Però si no va... No van saber pensar en la música Això que de la pel·li tocaria. teu dia perquè si vosaltres heu vist de fa pocs anys, E.T., Sí, Sí, claro. claro. ¿Colada por mí? pues jo quan vaig veure E.T. quan era menuda, per mi allò era... Flipaves, no? Jo, Era una cosa al·lucinant. si no heu vist la pel·lícula, veureu que no... veureu el que passa. És que, en sèrio no heu vist Regreso al Futuro? Ni la 1, ni la 2, ni la 3, minyana, tu. Estem així Jo de he verds. de fer res al passat per veure-la. Jo la primera sí. És que la primera pel·lícula no va precisament al futur. Ah, no? No. Va al passat? Perquè s'equivoquen? Bueno, Ai. mireu-la. Veu a son pare jove, a sa mare s'acaba enamorant d'ell. Ja ho hem trobat, per això a mi no em sonava que anessin al 2015. Però és que hi ha Però una és que segona comparant de la pel·lícula, dos. hi ha una segona part que No, passa una altra jo cosa. m'he quedat a la primera, No, però si això no, a mi no tindrà me raó, sonava Yolanda. que anaven al futuro. Bueno. Bueno, pues això que Ah. te dia, que tu me dius que no, que era una pel·lícula molt ben feta, que suposo que sí, però que també em pensava jo que estava molt ben feta quan vaig veure E.T. i quan la vaig veure ara vaig pensar, mareta meua. A veure, no me parligues de malament, perquè la No t'he tindrem. parlat malament, t'he dit que a l'any 80 i pico, quan vaig veure E.T., vaig quedar-me al·lucinada de lo que feien i de veure E.T. tot allò. I l'he vist ara i dic, ostres, que quasi veus la corda quan porten la bici que vola, saps? Vull dir que ara ho veus, coses. Clar, mame, Vull dir que Yolanda, tu quan van fer ET, que tenies 15 o 16 anys? A quin any va ser E.T.? M'agrada molt les preguntes. Pues així perquè als 80s, Al 82. Pues no, 80. Tenia 5 anys jo. Ja t'havies casat? No, tenia 5 anys. Tenia novió. No encara. Esta bona sintonia, Que bonica. Avui estem nostàlgics, no? Una mica, trobo que avui hem És tret dilluns. la gramola de pel·lícules. Què és lo pròxim que hem de sentir? Indiana Jones? Ah, vinga. Bueno. Indiana Jones, no, Chucho Jones. Chucho Jones. No, home, no, que avui no hi ha bonus drag. Bueno, o sí, depèn. Com que no? Vale, vamos, sí. Vinga, va. Vamos, sí, avui han fet una mica de remember, mira, aprofitant la notícia de que se van apropiar, ¿no?, los fans de Regreso al Futuro d'este dia 21 d'octubre, en plan, bueno, pues si és aquell dia el que es va, pues anem a recuperar-ho jo. Ahir llegit en algun article, no sé quan ni com, que este anada al futur, si tu mires la pel·lícula i comptes los timings, al final només eren 3 o 4 hores que estaven al futur, vull dir que va ser No un res. viaje Va ser rápido al, visto no visto. al futuro, un visto no visto, sí, però que de vegades en això ja n'hi ha prou i dius, bueno, tornem i anirem passito a passito fins al moment que toque, perquè Déu-n'hi-do. Tornem al moment... Digues, Peluso? No, que no cal alterar... No cal alterar el passat per no No. arreglar la versió Ahí present. está. Bueno. Molt bé. Chuso, por favor. Mamá, en el cole me han vuelto a tirar guacamole, dice la madre. Otra vez, Nacho.
Es bo, Sí. Ay. Vamos a otro. Esto es uno que va a una piscina pública y le dice a un señor que ve por ahí: ¿eres el encargado de la piscina? Y dice: pues cloro. Pues cloro. O cloro. És bo, és bo. És molt graciós, este. Bueno, va, pues familieta. Ahí está. Pues cloro. Pues cloro. Coqueromó. Vale, Bru. Josep Pons, tot Ell se l'ha bé? quedat Tot bé, així. tot bé, tot bé. Tot bé? Sí, sí. Has tornat al futuro i al passado i has Ja ha tornat? passado, ja. He Vale. desconnectat i he tornat a connectar. Molt bé. 12 i 45 minutets, retornem de seguida amb l'informatiu de la senyoreta Labèrnia. Labèrnia? Ui, dic que se sent. Ja, dic... Bueno, pues un motor del cotxe del futuro. Estamos yendo al futuro. Xiques, vos sembla bé que fique... Si anéssim una- al futur, què vos agradaria fer, Ah, Abatros? mira, bona pregunta. Al futur. Abans de que... Què t'agradaria veure del futur? Ai, Veure- ja ho sé, jo voldria veure la boda de Josep de Pons! Me l'ha tret de la boca. Ai, Lo què? Sí, lo que t'ha tret de la boca. Jo m'agradaria veure la casa on viuríem. Ah, sí? Allí al mar, a Los, Qué a bonito. Com Los te la Ángeles, imagines? Com te la al mar. imagines? Al mar. a LA, a Los Ángeles. Otra Allà. noche Oh. en LA. No, no. Exacte. Així que te la imagines a Los Ángeles, Sí, perquè- en vistes al mar... He de viure prop d'on treballaré. I, Vale. claro. Així mos dixes. Bueno, però, antes, No, però millor te'n dir- recordaràs de Bueno, nosaltres, si és pa no? millor... No vindreu? Claro que vindrem de vacances. Sí, Home, clar que Tu- vindrem. no, de vacances no, a treballar amb mi al cine. Ah, bueno. Los Jo meus veré, assistents, jo veré los entrades. Jo vendré entrades. Ah, jo vull ser la prota. Bueno, Yo solo Ya voy a veremos. ver la ja película. veurem, ja veurem. Què Tu vols ser voldria la veure? prota? Claro, perquè Ah, no, vale. no puc ser-ho. Sí, claro. Jo parlo molt ben anglès. A veure, fem una prova. Mira, a mi... Vale, què voleu que digui? Josep de Pons, avui estàs molt, molt maco. Molt Maco. maco. Josep de Pointing, today you are beautiful. Oh my God! Oh, beautiful. Otro èxito Avui de ja, Josep no? de Pons. De moment avui, demà ja Avui, veurem. demà ja veurem. Tu què Bueno. t'agradaria veure del futur, Peluso? A veure, va. Què m'agradaria ver del futur? Parlar millor l'anglès? Per poder presentar millor les cançons? I per poder fer la visita a Los Ángeles, clar, no? perquè si no, no anirà a cap puesto. Però igual mos entendrien, no? Bueno, Tindrien que anar Si al aniríem- Joan ha diccionari. anat pel món, m'han entès, eh? Citat. I Lídia és testigo. Sí, sí. Ell Però se si fa, A veure, anéssim en entendre. l'equip Potser lo moment que de, et va costar del més- director, Tindríem traductors. claro, suposo sí, que exacte, això no mos exacte. faria Claro. falta. el moment en què vas seqüestrar el xiquet negre sense voler, vos vau entendre fàcil, el pare? O... Sí, vaig amollar el xiquet i es van entendre Va dos ser mots. ensenyes, va ser M'entens? ensenyes. Va dir, vale, vale. No no va és caldre mío, parlar. no és mío. Com és en francès, sorry? Perdó, Excuse me. perdó. Perdó. Perdó, perdó. Vaig dir, Excusez-moi. padró, i van treure un vermut. Ara m'ha entès perquè tu vas pensar Vale, que Yolanda, xiquet no era al teu. los futur, què dos, t'agradaria ja. veure al futur? Pues no ho sé. Jo tampoc no ho sé. Jo crec que m'agradaria descobrir si la humanitat encara està. Home, te'n vas molt, molt al futur, no? Ai, Per no ser cregues, humanos, no El no? cregues. futur. Voldries Veure què, el ha futur, dit? Clar que sí. Veure Veure si si la que hi ha humanitat gent. encara està. Jo també, jo voldria veure el Delta. Claro. Voldria Jo veure el crec pantano que- i Ulldecona, a veure si està ple o no. Sí, ha ser obli. Bueno, això era una ruixada de pix i ja està fet. Voldria veure... Doncs jo voldria veure si ma filla és una Einstein i me trau de la misèria. Ah, Mira, tu. per exemple. Ah? Xicuelos, 12:47 del matí, vos deixen un èxit de la llista, lo que sona cantorat arrebatant. present, no? Del present, i és David Guetta, Ep. Alphabel, Abamax and Forever Young. No, això és del passat, però portat al futur, claro. Oh my Així God. m'agrada, d'això va la cosa. Demon. Adeu, adeu. Adeu. Vinga, hasta ara.